Bé, nosaltres el que volem és donar-li un impuls a aquest projecte, que ha deixat de ser un projecte després d'11 anys, evidentment, però el que és més important és aconseguir transcendir el que és el públic exclusivament del sector o aficionat, sinó anar a públic final. Per què? Doncs perquè pensem que se li ha de parlar a aquest públic final com a territori i com a gènesi de tota una sèrie de coses que són les que estan darrere d'un vi. I cal que entenguin que no és tan important que sàpiguen descriure un vi i que sobretot que deixin de dir allò de si els agrada o no els agrada, sinó que el vi ha de ser una qüestió d'expressió del territori. I això és bàsic que la gent comenci a entendre-ho. Per això doncs, fem ara accions que d'alguna manera intenten transcendir tot el que és la premsa exclusivament del sector, anar a comunicar una mica al públic final.